Después de l'aigua. Sí? Perfecto. Vale. I això per vendre. Sí. En qualsevol moment. En qualsevol, jo ara mateix no tindré un, perquè estic... Sí. Llavors, quan ja la tinguem una miqueta més creixoneta, agafem d'aquí dalt, que a més ella es creixerà pels costats, i la plantem en un altre tastet, i aquesta la portarem cap al sol, i aquesta la tornarem a mantindre fins que no estigui més refeteta a l'ombra. Sí? Llavors, cap a final d'estiu, que ja veiem que allò ja no farem gran cosa més, és el moment de recollir totes les fulles, secar-les, guardar-les i tindre-les per fer-te la infusió o el que tu vulguis fer durant l'any. Com era això de la comida? Com el seu pare. Com el Thank you.
12.90. Ah, sí, sí, sí. Vale, vale. Vale. Ricardo, a veure on està, on s'ha ficat. Paga-li. Ho posarà a la multa. Ah, vale. Sí, no, no. Sí, sí, no.
Cap a on ha anat? T'has adonat que ha anat cap allà o cap allà? No. A veure si se la pot fer igual. Entonces,